Benvingudes i benvinguts a una nova sessió d'aquesta edició especial del Pols de la Ciutat d'Esplugues. Avui parlem amb la portaveu de Ciutadans, la Gemma García. Benvinguda. Moltes gràcies. Bona tarda. En primer lloc, com estem? Com creu que aniran aquestes properes setmanes tenint en compte aquest creixement de contagis? Bueno, està vist, n'hi ha un previst un tancament de 158 municipis, em sembla, amb toque de queda, i nosaltres estem aquí amb aquest grup. Si no recordo malament, he vist aquest matí uns 700 i pico %, em sembla que és una barbaritat. És una barbaritat. Si més o menys contem les setmanes, veiem que la curva ascendent és des del mes de juny, tot just de Sant Joan, de les festes de Sant Joan. Sí. Llavors, a veure, pinten malament, però esperem que en tema de vacunació, que s'està avançant realment molt ràpid, aconseguim arribar a aquest grup que són els joves, entre 20 i 30 anys, que són igual els que... No que siguin conscients, perquè em sembla que a tothom ens ha agradat sortir amb la seva edat, però em sembla que és el moment d'agilitzar aquestes vacunes per poder sortir endavant. Clar, estàvem en un context molt positiu, amb aquest ritme tan àgil de vacunació, amb aquesta obertura de la vacunació a molta gent jove, i com parlàvem, hi ha hagut una sèrie de circumstàncies, de conseqüències al fet de les revetlles de Sant Joan, les festes de final de curs, tot aquest context. També hi ha hagut certa, creu, imprudència, per exemple, a l'hora de prendre decisions com la manca d'obligatorietat de la mascareta a l'exterior. Creu que això ha estat una bona decisió? No. Personalment no. Jo crec que ha estat molt precipitat el fet de treure la mascareta, encara que sigui al carrer, a l'aire lliure. De fet, tu vas pel carrer i gairebé tothom està amb la mascareta posada perquè la gent no es refia d'això. I llavors crec que ha estat massa d'hora pel tema de treure la mascareta. Pel que fa al tema de la vacunació, en el moment que es va obrir, a partir de la franja dels 16 als 29, crec que hauríem arribat, si pensa en l'any passat, aquest ritme se l'imaginava? O s'imaginava ara que s'estigués vacunant a gent de 18 o 20 anys? No. Jo tampoc ho feia. No, però, de fet, no sé a quin pols ho vam comentar, i jo vaig dir que jo no era optimista en aquest tema d'arribar al 70% a finals de l'estiu. No ho era, i no sé si arribarem. Igual sí que arribem, però no amb la gent necessària que ha d'estar vacunada, que seria aquest grup que és el que més té vida social, el que més vida social té, però també és un caos, perquè la gent, les primeres hores per poder demanar cita prèvia per vacunar-se, tu entraves allà i estaves esperant amb 100.000 persones a davant, però és que ja després d'aquest dia hi ha molta gent que està intentant cada dia reiteradament i no pot aconseguir cita per vacunar-se. Llavors, està molt bé obrir, però no és real. Era complicat, era molt complicat trobar una cita prèvia per fer-ho. Ara ja ha entrat en vigor aquesta limitació de 2:15 pel que fa a la restauració i a totes les activitats. És una altra limitació que va i que dificulta, podem dir, el funcionament del sector de la restauració. Com creu que s'ha gestionat des del govern espanyol i després també per part de la Generalitat totes les mesures imposades pel que fa al sector de la restauració, que suposa un gran pes a la nostra economia? Bueno, és com la mascareta, no? O sigui, obrim perquè volem que vingui el turisme, volem obrir a tothom, que el turisme torni a començar a pujar, però s'han de posar una mica de mides perquè no se desmadren. No, sí. No hi hagi descontrol. Exacte. Llavors, clar, ara què estem fent? Hem d'anar passos enrere per poder intentar recuperar aquesta mitjana normalitat que teníem fa 2 setmanes. D'aquí no res, tornarem a portar la mascareta caminant pel carrer. Doncs ara han començat un altre cop el tema de la restauració, tanquem, ha tancat la nit, totes les discoteques que podien obrir fins a les 3 del matí també han tancat. La nit va durar un parell de setmanes, no crec que molt més. Llavors, ara estaran 15 dies, si no m'equivoco, han d'estar tancades, i després de 15 dies n'hi tindrem uns 15 dies més. No soc gaire optimista amb aquest aspecte. Clar, ara mateix, per exemple, crec que en el moment, l'1 de juliol, quan va entrar en vigor aquest certificat Covid de la Unió Europea, semblava que viatjar seria molt més normal del que sembla que serà ara, perquè
amb la situació a Espanya, situació a Portugal, sobretot com serà el moviment, fins a quin punt podrien tancar o no tancar fronteres? No sé, jo crec que de moment nosaltres, com anem tard sempre, com està vist, anem tard, nosaltres podrem viatjar amb aquest certificat de Covid que tu mateix pots treure des del CatSalut si estàs vacunat. O sigui, no té... Però el problema no és que nosaltres ja puguem viatjar, és que els de fora no vindran. Llavors, crec que nosaltres ens hauríem de quedar i nutrir una mica aquest... Sí, aquest turisme nacional, no? Nacional, exacte. No sé si finalment podrem viatjar fora d'Espanya, però bueno, com sempre anem tard amb tot, segurament... Ja ens entrarem, no? En aquest context excepcional, sembla que estem acostumats a que en el dia a dia canviïn coses, no? I el que també ha sorprès han estat els canvis que va anunciar aquest dissabte, el dissabte passat, Pedro Sánchez en el seu executiu. Per exemple, va haver sorpreses com l'entrada de l'exalcaldessa ara socialista Raquel Sánchez com a ministra de Transports, Agenda Urbana. I no sé si s'ho esperava, aquest tipus de canvi? Esperava canvis, sí, perquè ja es va comentar que volia rebaixar una mica la cartera de ministres sí, no? De ministres, no m'he equivocat. Però sí que és veritat que han hagut canvis que han sorprès. Han sorprès perquè són pesos pesados del partit, no? Per ficar a altres ministres que no són gaire coneguts i que no se'n sap ben bé, no? Sorprèn que després de diferents conflictes o malos entendidos amb uns altres no s'hagin tocat. Imaginem que això és per no crear més tensió en el propi govern, que jo crec que ja està bastant tensionat amb els dos partits que componen aquest govern. S'han mantingut les carteres d'Unidas Podemos, però ha sortit, per exemple, de l'executiu una persona com José Luis Ábalos, que és un pes molt pesat també a l'organització socialista. Creu que això també pot denotar un canvi de dinàmica o un missatge que vol donar l'executiu de Pedro Sánchez diferent a l'establert, per exemple, amb el tema identitari, amb el conflicte Catalunya-Espanya? Està clar que alguna cosa ha de fer, perquè d'aquí no res tenim un altre cop, tindrem un altre cop a eleccions. Llavors, em sembla que està netejant una mica, no? El que es diu, netejar una mica la casa per una mica ja els que imagino que voldrà de cara que es vagin mirant. I és veritat que l'Ábalos estava una mica... Incòmoda, podem dir? Vinga, va. Incòmoda, podem dir, incòmoda. Passem ara a mirar una mica el nostre territori, que és el territori d'Esplugues. Acabem de celebrar aquests 2 anys, estem a l'equador del mandat. Si fem una mica de mirada cap al passat, cap a aquests 2 anys, han estat molt marcats per la pandèmia. Quin és el balanç que em faria d'aquests 2 anys? Han estat 2 anys de mandat, com bé dius, amb 18 mesos de pandèmia. Han estat uns pressupostos molt marcats per la pandèmia que hem tingut. Però sí que és veritat que encara tot i això hem aconseguit entre tots els grups municipals, encara que un tingués una idea d'una cosa i un altre al contrari, hem aconseguit arribar a un consens en coses tan importants com ha estat el tema de crear el fons aquest que es va crear del pla de reconstrucció, que es va posar 1 milió d'euros a disposició de les famílies i de les empreses. I amb això jo estic molt orgullosa del nostre grup, que va treballar moltíssim per poder arribar a aquest acord, i també amb els pressupostos del 2021, que també continuaven amb aquest pla, perquè finalment s'ha de continuar treballant per ajudar a la gent que està patint moltíssim ara per la crisi que tindrem. Si hagués de posar algun aspecte negatiu a un projecte que esperava que tirarien endavant i no ho han fet, alguna prioritat que s'hagin deixat pel camí? Del nostre punt de vista n'hi ha coses que no que s'hagin deixat pel camí, perquè com et comento, amb el tema de la pandèmia és complicat fer coses que s'esperaven, no? Però sí, per exemple, nosaltres, el tema del tanatori, per exemple, per això nosaltres hem
hemos peleado moltíssim perquè això finalment el tanatori no es fiqués aquí. A més, hem estat al costat dels veïns i de les veïnes dels barris que no volien i no el volen, no volen un tanatori allà. I finalment això sembla ser que es construirà. Explica'm, heu estat en contacte amb les associacions de veïns què suposa que aquest projecte es faci efectiu? Sí, els veïns estan totalment en contra que es faci un tanatori. Anirà al tanatori, no me'n recordo del carrer, al costat d'una residència d'avis de tercera edat i a més és molt petit, es parlava de no que no es construís, però que es canviés l'ubicació. I sembla que això no s'ha pogut fer perquè l'Ajuntament diu que ha parlat amb l'empresa i l'empresa diu que ha parlat i, bueno, total, que el resum és que finalment s'ha donat la llicència per començar a construir aquest tanatori. Després, una altra de les coses que nosaltres hem barallat moltíssim és una piscina al nou polidesportiu que s'ha fet ara a Can Clota, a Can Vidalet. Llavors, una obra tan gran que ha costat moltíssim, que s'ha anat ampliant i fent modificacions de crèdit cada 2x3, que tenia un pressupost inicial de 4 milions i que ha arribat gairebé als 8, que havia de ser en 18 mesos i que ha trigat 3 anys, creiem que hauria estat bé ficar una piscina per poder descongestionar la piscina que tenim a dia d'avui allà a la Baronda, que no és molt gran, no té gaire espai de... I quina és la justificació? Vull dir, l'Ajuntament parla, aleshores l'equip de govern parla que no estava prevista aquest tipus d'instal·lació. No, que la piscina no estava prevista i encara que el pressupost s'ha anat modificant, la piscina no ha estat inclosa en aquest projecte. Ara, si pensem una mica en el futur, en el present immediat, que està molt marcat per aquestes conseqüències que ha deixat i que continua deixant aquesta crisi sanitària, quina és la gran prioritat que diu, mira, s'haurien de fer aquests esforços, s'haurien d'enfortir molt més per resoldre aquesta circumstància que requereix tota la nostra atenció? Quina és aquesta circumstància? Nosaltres creiem que s'ha de continuar per la línia que s'està portant des de l'Ajuntament en aquest punt. La veritat és que s'està treballant molt bé. No podem dir el contrari perquè seria mentida. S'està treballant molt bé i s'està sempre comptant amb la resta de partits de l'oposició. I a mi em sembla que això és d'agrair per una part pel PSC perquè al final té majoria i pot fer el que vulgui sense comptar amb la resta, però sempre hi ha un feedback amb la resta que això s'agraeix. Però sí, s'ha de continuar barallant perquè ningú es quedi enrere ara amb la crisi que tindrem. N'hi haurà moltíssimes famílies que continuaran anant a buscar menjar, a demanar beques, a demanar per pagar l'IBI o per... Aquestes coses aquí és on no es pot fallar. S'ha d'estar al costat tant de les empreses com de les autònoms com de les famílies. Aquí no es pot fallar i no se poden escatimar recursos aquí. Per exemple, pel que fa al tema empresarial, com creu que s'ajuda, que s'hauria d'ajudar i quin és el pla que hauria de seguir la localitat per tal de continuar projectant Esplugues a altres territoris, que continuï sent atractiu per acollir empreses, per acollir noves famílies que apostin per aquest municipi? Primer, el tema de les famílies és molt bàsic, el tema de la vivenda. S'han de promocionar més vivendes a protecció oficial. Sí que és veritat que ara tindrem l'Are Montesa i les Finestrelles, però clar, fora d'aquesta de vivenda de protecció, aquí no podrà anar a viure ningú amb un sou mig, perquè seran vivendes molt cares. Però aquesta és la principal i s'ha de continuar invertint en vivenda de protecció oficial. Per mi això és fundamental, perquè la joventut també es pugui independitzar. Tot això, i que les famílies de fora puguin venir, perquè realment Esplugues està molt ben comunicat, encara que ens falta el metro, però bueno, ho aconseguirem algun dia. Però és veritat que està al costat de Barcelona i que està molt bé comunicat. Llavors, però això no puede hacer que la vivenda sigui tan cara com és aquí. Aquí, per mi, és fundamental aquesta inversió. I el tema de les empreses, doncs s'han de continuar promocionant ajudes i s'ha de... Ara està posant
la línia aquesta, com es diu, la línia 5? No, com es diu? La línia 5 no, la internet. Sí, sí. El tema de fibra òptica, al polígon. Al polígon del Gall. Doncs allà n'hi ha moltes naus que estan buides. Tot això s'ha de promocionar. No sé, això no sé, jo no sé perquè jo aquí no arribo. No sabria ben bé com es podria fer, però sí que és veritat que s'ha d'invertir una mica més a això, en vender la zona i el que té, tot el que té, que està ben comunicat, que tenim lo de fibra òptica, que són carrers amples perquè els camions puguin passar, si contractes a gent d'Esplugues el subvencionem un tant per cent tant de seguretat social com de la nòmina, i aquí s'ha de continuar invertint. Ara, per exemple, parlem de cultura, perquè potser el patrimoni cultural d'Esplugues no s'acaba de promoure del tot. Té un teixit cultural que s'hauria de promoure més, de projectar més a la resta de territoris, Esplugues? I tant! Tenim la rajoleta. És molt gràcies perquè jo agafo el tramvia cada dia per anar al matí a treballar i n'hi ha moltes vegades que el propi tramvia promociona les parades de Cornellà, pots veure això de les aigües, Esplugues, tal, i dius, en sèrio que això m'ho haig de trobar aquí al tram? Per què no ho veig al carrer això? Perquè jo crec que un dels efectes, una de les coses que té l'Ajuntament que no ho fa bé és el tema de la comunicació. No sap comunicar, informar a la població d'aquestes coses bones que té. Llavors, això aquí també es perd, perquè la gent no sap que està la rajoleta oberta o que ara està allò del lab aquest que pot anar, tu mateixa pots anar i allà estar amb la família i fer en 3D jo què sé què. Ho sé jo, ho saps tu perquè estem a dins, però és molt complicat. La comunicació no acaba de... L'Ajuntament no sap comunicar a la resta de la població aquestes coses bones que tenim aquí a Esplugues i que es poden fer activitats. I quina és la imatge que dona el consistori? Aquests mitjans de comunicació que utilitza el consistori, vull dir, ara estic parlant de l'equip municipal, de l'executiu municipal. Quina creu que és la imatge que es dona de l'executiu municipal encapçalat per l'alcaldessa? L'imatge que ells tenen? Sí, i que projecten a través dels mitjans oficials, per exemple. Doncs que l'alcaldessa ho fa tot perfecte, ho fa tot molt bé, però no acabo de... Per exemple, s'esperava el que va ser l'esdeveniment, aquest acte de balanç, així com va succeir, l'acte de balanç del mandat, d'aquest equador de mandat? Del 2030, no? O sigui que ja estan suposant que estaran governant fins al 2030. No, això va ser un monòleg de l'alcaldessa, una entrevista a l'alcaldessa, que està bé, però al final, si és un acte per als 2 anys de govern... S'esperava diferent, l'acte. Sí. Més integrat, més inclusiu amb el resta de partits que estàvem allà, o sigui que estem allà al consistori, també. Va ser una mica... Creu que ja han començat a fer campanya? I tant, sí, jo crec que sí. Amb això sí. Si li pregunto, hem après alguna cosa de la pandèmia? Espero que sí. A veure, som més solidaris i ajudem. Jo crec que n'hi ha coses bones que hem après, però ara el que hem de fer és que es quedin, perquè aquestes coses són les que s'obliden de seguida, però hem de continuar ajudant i que no ens s'oblidi que continuem tenint gent que passa gana, que no té per pagar el lloguer i que tot això, o sigui, que hem de continuar treballant per això i que sobretot que no s'oblidi tot el que ha passat, que ha mort moltíssima gent, que ha mort sola als hospitals, gent que no ha pogut acomiadar els seus familiars, o sigui, aquesta solidaritat i això no ho podem oblidar, esperem. Creu que ha canviat una mica també la forma de governar? Que en el moment d'arribar a un executiu municipal, potser els terminis establerts, a vegades es pensa també a llarg termini i arriba una pandèmia i s'excedeix els terminis perquè diu això és ara i ho necessites ja.
O no? O es continuarà mirant com si el nostre món fos una mica impertorbable? Sí, de veritat, O sigui, espero que no, per el que comento, espero que no, però jo crec que al final el dia a dia ens fa ser així. Esperem que... O sigui, que és veritat que s'ha treballat molt bé des del consistori, de veritat, i ho repetiré, amb tot el tema de les ajudes i que s'han necessitat i s'han reunit i s'han fet un munt de reunions per pim, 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 ja. Però espero que tot això sigui també una mica, no per tot, perquè hi ha coses que no es poden fer d'un dia per l'altre, però no sé, n'hi ha gent que necessita les ajudes, per exemple, i no té per pagar un rebut a divendres i estem al dimarts, perquè aquesta persona no pot esperar a 2 setmanes que es reuneixi el Consell de no sé què o la comissió de tal. No, això ha de ser el pim-pam, ho tenim. Tenir-ho ja. Moltíssimes gràcies, Gemma Garcia, portaveu de Ciutadans al Consistori d'Esplugues. Gràcies. A tu, moltes gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. I nosaltres continuarem amb les entrevistes dels portaveus municipals de la ciutat d'Esplugues.